Toni, és per donar explicacions. Tenim un mandat molt clar, que és el 1 d'octubre. I deixeu-me ser molt transparent. A l'1 d'octubre el mandat va ser molt clar, contra tot pronòstic vam fer el referèndum. I la nostra determinació es complia l'1 d'octubre. És veritat que probablement algú té la sensació, o pot tenir la sensació, que han passat doncs aquests 20 dies, que va haver el dia 10, que per quin motiu potser no vam, diguem-ne, proclamar mets i uts, i va haver la suspensió. Per tant, també és una manera de donar comptes i explicar-vos què és el que hem fet fins ara i, sobretot, què és el que farem.